Milers d'ous plens de color i lluminositat s'han instal·lat al costat de Torre Galatea de Figueres, a prop del monument a la Tramuntana. No tenen res a veure amb l'obra de Liniana. Es tracta d'unes escultures de l'artista d'Ucraïna, Oksana Mas, que ocuparan aquest espai fins a finals d'agost. També n'hi ha la placeta baixa de la Rambla, on s'ha realitzat la inauguració oficial amb la presència del regidor de Cultura de l'Ajuntament de Figueres, Richard Edelman. Этот проект называется «Сфера возрождения». El proyecto tiene nombre que es la esfera de renacimiento. Потому что после кризиса всегда, ну, всегда наступает возрождение. Porque siempre después de una fase de crisis, siempre hay una fase de renacimiento, de resurgir. И в душе у людей. Tanto en lo económico como en el alma de cada persona. А здесь на этой сфере порядка 2500 яиц. Aquí en esta esfera que veis son más o menos 2500 huevos. Estas esferas ya han sido expuestas en Kiev, en Rusia también, después de Figueras van a Mónaco y a Nueva York. Tienen un programa itinerante de unos 2 años de viajes. Oksana Mas ha visitat Figueres en diverses ocasions en els darrers anys i reconeix la seva admiració per l'obra de Salvador Dalí. Дело в том, что я в Фигерас приезжаю уже на протяжении 7 лет, и мне очень нравится этот город, и я очень рада, что мы познакомились здесь с Татьяной, и что есть фонд Карлоса Касамора, и мы все вместе решили сделать вот такой вот праздник. Son 7 años que Oksana viene cada verano a Figueras, y conoce bien el sitio y el museo, está encantada de colaborar con la galería y con la fundación de Carlos Casamor, y está encantada de en la ciudad de Dalí presentar estas esferas hechas con... И что мне еще очень трогательно, как к этому проекту отнеслась мэрия, как они очень заботливо это все поставили, и мне бы хотелось поблагодарить мэрию. Al Ayuntamiento de Figueras nos han apoyado, nos han ayudado muchísimo, nos han cuidado, bueno, han ofrecido lo mejor de la ciudad y de la gente para que esto siguiera adelante. Aquestes escultures que es mostren als carrers de Figueres complementen l'exposició central de l'artista que hi ha a la Fundació Casa Mor de Navata. La fundació, que és a Navata, i és per difondre sobretot l'obra del meu oncle Anton i d'escultors, hem organitzat aquesta exposició de la gran artista Oksana, escultora d'Ucrània, i llavors la base de la important de l'exposició és a la Fundació Casa Mora Navata, on tenim escultura i pintura. I llavors hem parlat amb l'Ajuntament de Figueres i ens ha semblat molt interessant col·locar unes peces en aquí, que els col·loquem aquí baix a la Rambla i a la plaça de la Torre Galatea. Aquest estiu, l'entorn de Línia de Figueres exhibeix més ous que mai davant la sorpresa dels vianants.